menos camí de les 11 del matí. Joventut Artística de Calella busca actors i actrius per l'obra Barcelona. Justament demà dissabte faran un càsting al teatre a partir de les 9 per totes aquelles persones que hi vulguin participar. Saludem a aquesta hora del matí el Marc Omerma i l'Ariadna Coll, que són de la Junta de la JAC. Hola, què tal? Bon dia, nois. Bon dia. Bones, què tal, com estem? Voleu portar a l'escenari del Teatre de Calella l'obra Barcelona, una obra escrita per Pere Riera, estrenada al Teatre Nacional de Catalunya l'any 2013, que situa de ple els bombardejos que va patir la ciutat com tal l'any 38, bombardejos que van causar, recordem, la mort de més de 2.500 persones. Per què Barcelona? És un repte per a Joventut Artística? De fet, sí, perquè és una obra que és bastant complicada. De fet, amb l'àrea feia temps que miràvem de fer algun tipus d'obra. I jo vaig proposar aquesta perquè en el seu moment jo l'havia anat a veure al TNC quan la van fer el 2013. I sí que és una obra que és bastant complicada perquè té una mica de tot. Vull dir, té part d'actuació, però també té una mica de part de cantada, una mica de dansa. I és un repte també per la temàtica, perquè al final és un tema bastant dur, que és el tema dels bombardejos durant la Guerra Civil. Uh-huh. És un repte actoral també, perquè els actors han de sostenir l'obra durant molta estona. Realment són 3 hores d'obra, tot i que l'hem retallat, perquè si no és una miqueta massa llarga, no? Però sí que actualment és un senyor repte. Una obra que en el seu moment van protagonitzar l'Emma Vilarassau i la pinedenca, la Míriam Iscle. Una obra dura. Potser no és del que estem acostumats a veure, no?, amb la gent de Joventut Artística, que durant molts anys han tirat molt per la comèdia, per les bones estones, no?, pels riures, no? Correcte, però tampoc no... És a dir, és una obra que també hi ha molt de drama, però en altres moments també són moments molt divertits. La temàtica al final de Barcelona passa que... Hi ha dues coses, que em sembla que l'Ari estarà d'acord, que hi ha moments que són que ells intenten fer una mica, els personatges que surten intenten fer una mica la vida normal, intenten fer una mica el dia a dia, però alhora també veuen la part dura, que és que estan, vulguem o no, en una guerra. Llavors, ells intenten fer una mica la vida normal, però alhora la realitat és que és la que és i s'acaben trobant molts de conflictes durant l'obra en aquest sentit. És la quotidianitat i a més apareix un personatge que és el de l'Emma Vilarassau, que porta alegria, no?, a la casa i en allà apareix tot el tema més de l'alegria i del riure, no?, i que està bé perquè barreja bastant els diferents temes. Mm-hmm. És una obra que requereix molt de muntatge. El Teatre Orfeó té una caixa escènica que està preparada per una obra com Barcelona? De fet, és una de les coses que estem estudiant, de veure com podem traslladar tot... Perquè, clar, qui hagi vist l'obra quan es va fer al Teatre Nacional, tenim un decorat espectacular. Evidentment, nosaltres som un teatre amateur i no podem assumir fer-ho exactament com ho van fer ells, però sí que intentarem, dintre de les capacitats del teatre, doncs que es faci un decorat molt xulo, de que doni la sensació també de que estàs dintre de l'escena, dintre de lo que és la casa, perquè allà tot el que passa tot és a la casa. Uh-huh. I a més hi estarem moltes mans, vull dir, no només dels actors, sinó també de gent que ja hi conté, que ens han confirmat que ens ajudaran a l'hora d'ajudar-nos a nivell de direcció, a nivell de muntatge. Estarem moltíssimes mans per portar aquesta obra a punt. Demà feu un càsting a partir de les 9 del matí. Entenc que al teatre, en el mateix Teatre Orfeó, sí? Sí. Correcte. Molt bé. De fet, l'horari, perquè ho sàpiguen, és de 9 a 2. I si es volen apuntar, han d'anar a través de la web de Joventut Artística, hi ha un apartat que posa càsting, uh-huh, i a partir d'allà simplement han de respondre unes preguntes, i el que han de fer també un cop vinguin al càsting són dues coses. Una és que ens expliquin qui són, d'on venen, que ens facin una mica un resum si han fet algun tipus de recorregut teatral i tot plegat, per conèixer-los bé a les persones que es presenten. I per l'altra banda, després que s'aprenguin uns monòlegs que hem preparat per veure si serien capaços de portar el paper que volen fer. Clar, parlem d'una obra que té dos papers principals molt marcats, són dues dones en aquest cas, no? Quin perfil d'actor busqueu? Què és el que us fa falta per consolidar tot l'elenc, en aquest cas, que farà Barcelona?
A veure, creiem que els actors que participin i actrius han de tenir unes mínimes bases actorals per poder sostenir l'obra. I després moltes ganes, i és possible que siguin de prop de Calella, no? Perquè clar, són molts assajos i... Però quins papers busqueu? Quins són els papers que esteu buscant? De fet, busquem tots els papers. Dels vuit personatges que surten, ens agradaria que o els vuit o la majoria d'ells poguessin sortir del càsting. En el cas de que hi hagués algun paper que no poguessin cobrir pel càsting, doncs ja miraríem de fer trucades per trobar alguna persona que ho pogués fer, però ens agradaria... De fet, des de Joventut Artística s'està intentant fer això, que a partir d'ara la majoria d'obres que es facin a través de càsting, perquè dones opció a gent de que no, fins ara no venia o que no coneixia Joventut Artística, pues, i pugui participar. Gent de Joventut Artística, que també esteu a l'Atzoc, perquè vosaltres sou dos dels protagonistes del musical aquest any de l'Atzoc, no? La Bella exacte, no? I tu també, Marc, que ens vam enamorar molt d'aquest musical i dels vostres papers, Escolteu una cosa, quan voleu estrenar? La idea és estrenar a mitjans de juny. Sí. I llavors sí que tenim una mica les dades fixades, estem pendents al final, tenim una confirmació, però preferim també esperar que tinguem els actors per veure que tots puguin aquells dies, però la idea és això, començar a mitjans de juny. Sí, i acabar a mitjans de juliol. Exacte, durant un mes. Quatre mesos, teniu quatre mesos per davant, doncs, com aquell qui diu, per estudiar, per preparar. Mare meva, és un repte, Serà... Sí, sí. Però en som conscients i a més, com que és una obra que tenia com a mi ens ha agradat molt, perquè jo sé, l'Ari em sembla que tu no la coneixies com a tal, però quan l'ha vist i tot, perquè l'obra està disponible a YouTube, vull dir que es pot buscar fàcilment, els dos és que al final ens va encantar tant l'obra que vam dir que l'hem de tirar endavant. Molt bé, doncs escolta, que vagi molt bé aquest càsting demà. Recordem, a partir de les 9 del matí, com deia el Marcus, hi podeu apuntar a través de la pàgina web, allà hi ha tots els requisits i res, a veure si trobeu aquests 8 papers principals de l'obra Barcelona que podeu portar a partir del mes de juny al Teatre de Calella. Teniu feina, ja cal que us poseu les piles ràpidament, Molt bé, Marc, Ariana, gràcies, us vindrem a veure. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.